Tinc ganes de parlar amb Marcus Urban. Marcus Urban a la D1, Marcus Urban a la D2, Marcus Urban a la D3. Hola Marcus, què tal, com estàs? Vital. Bon vespre. Bon, Molt bé, molt bé. bon vespre, bona nit, bon dia, com estàs, rei? Com estàs? Molt content d'estar aquí. Nosaltres també, per això t'hem convidat. I tu creus, per què t'hem convidat? Per què creus que t'hem convidat? Bé, doncs segurament és perquè aquests dies he guanyat un premi. He fet un assistent virtual en català i he participat en un premi que em permetrà presentar-lo als Estats Units. Aviam, són paraules majors, eh? Has guanyat un premi, de què has guanyat? Primer, de què era el premi? Bé, doncs jo vaig participar a una fira de treballs que es diu Expo Recerca Jove i allà vaig presentar el meu treball de recerca. Vale. I bé, doncs ara fa pocs dies em van donar el premi que em permetrà presentar el meu projecte a Dallas. En què consistia el projecte? Doncs bé, el projecte que he fet és he creat un assistent virtual Sí. en català i per la gent gran. Aquesta Vale. és la idea principal del projecte. I aquest assistent, posem per cas que jo sóc, calla, que igual sí que sóc la persona gran, i com em pot beneficiar a mi, Marcus, aquest assistent que tu t'has inventat? Doncs bé, està pensat especialment per gent que no sap fer anar als telèfons mòbils, per gent Vale. ja més gran. I bé, la idea és que tan sols per la veu, íntegrament amb la veu, li puguis demanar tot de funcions que nosaltres faríem amb el mòbil, però que la gent gran que no el sap fer servir no ho pot fer. Però, fill meu, I tan sols amb la veu i en català. però tu quina edat tens per crear això? Bé, ara tinc 17 anys encara, en faré 18 d'aquí poc. 17 anys. I tu podràs anar a la Lluna tranquil·lament. Si ho decideixes i tens voluntat, tu si vols, Marcus, tu aniràs a la Lluna o faràs el que vulguis. És a dir, hi ha una proposta per fer un desenvolupament d'un software i que tu has acabat implementant amb una cosa que ens estàs explicant que va bé per la gent gran. Saps què passa? Que al final tots acabarem sent grans, si Déu vol, que jo crec que sí. Vale. Això facilita, segons tu, a la gent gran, Marcus, la possibilitat de comunicar-nos quan no tenim coneixement de com funciona, per exemple, un telèfon mòbil. És així? Més o menys, no? Seria És així, és així. Vale. Aleshores, si jo no sé com va això, tu com m'ensenyaries a mi, segons el que has inventat, com funciona un telèfon mòbil o com podria jo respondre algunes trucades? Doncs, bé, la idea és també, com dius, poder comunicar-nos fàcilment Sí, amb la gent gran de l'entorn sí. i, per exemple, permet fer videotrucades molt fàcilment. També he fet una aplicació pels familiars que poden trucar a la persona gran, preguntar-li com està i mantenir el contacte. Vale. I la persona gran, en aquest cas, que no sap com funcionen aquests telèfons, és a dir, és força important el fet que pugui respondre, és a dir, que no té cap tipus de complicació. Què hauria de fer jo, en aquest cas? Si no sapigués, tu com faries aquesta trucada o com faries aquest avís? Doncs bé, quan l'assistent estigui fet i estigui a les cases de la gent, quan Sí. algú el truqui, doncs sonarà com sonaria un mòbil normal i simplement Vale. li pot dir continuar. Però és una videotrucada, en aquest cas, que encara ho fa més visible i permet veure les cares de la gent. Ah, seria videotrucada. Això mateix, clar, de fet, trucada amb un telèfon antic també ho podrien fer, però la Cati permet fer trucades de vídeo. Vale. Per què li has posat Cati a l'invent? Bé, doncs li he ficat Cati perquè, com us deia, és en català, és de fet el primer assistent que funciona íntegrament en català i d'aquí ve el nom de català Cati. Vale. I la persona com hauria de contestar? És a dir, a través de la televisió, perquè m'has dit que si tenen telèfon mòbil i no saben com funciona, aquestes persones com haurien de saber que vols posar-te en contacte amb elles? Que és com això del botó que tenen a través de la Seguretat Social. Com es faria l'operatiu? Bé, la idea és que quan estigui fet sigui una petita maquineta d'una mida una mica bastant més petita que una tablet, té forma quadrada Sí. i la gent la pugui tenir a casa. I simplement amb la veu li pot dir, com amb un assistent, li pot dir «Hola, Cati, vull trucar a alguna persona» o «Vull buscar receptes de cuina». Vale. És així tot a través de la veu. Vale. Jo li puc dir a la Cati «Cati, truca'm que vull parlar amb el Marcus». Tu, seria això, per exemple? Això mateix, aquesta és la idea, que sigui molt fàcil contactar amb els familiars, per exemple. Escolta, Marcus,
com es fa? Primer, com tens la idea de crear això? Perquè això, convindràs amb mi que molt normal no és que un noi de 17 anys digui calla, calla, que igual la iaia, que igual l'avi, igual farà falta que tingui això. Quin és el primer dia que tens la idea en produir, en fabricar això? Doncs bé, la idea em va venir, de fet, de la meva tieta àvia, del meu padrí, que ells no saben fer funcionar el mòbil. Ai. I la meva tieta em va dir, abans de marxar a la universitat m'has d'ensenyar a fer el mòbil. Però clar, fer un mòbil és difícil, si no n'has fet anar mai cap, perquè has d'aprendre com van totes les aplicacions i pot resultar complicat. I per això vaig pensar, doncs, mira, miraré de fer un assistent on tan sols amb la veu pugui fer totes les funcions que faria amb el mòbil, però sense haver d'aprendre res de nou, ja que simplement li ha de comunicar el que vol fer i ho pot fer molt fàcilment. I tu arribes a casa, després d'escoltar aquestes afirmacions de la tieta, de l'àvia, i dius, la primera cosa que fas que és agafar un bolígraf, un paper, això com es desenvolupa? Bé, doncs el que se'm va aclarir de primer va ser que seria un molt bon projecte que podria agafar com a projecte de segon de batxillerat, ja que hem de fer un gran projecte i vaig pensar, això és una bona oportunitat. I llavors, sí, jo vaig començar dissenyant primer l'assistent, les aplicacions que té, triant les funcions. Clar, vaig haver d'anar parlant justament amb la meva tieta, amb el meu padrí, preguntant què és el que els hi fa més falta. I d'aquí vaig treure les aplicacions que té, no? Receptes de cuina, trucar, com dèiem, però també escoltar música, escoltar la ràdio, saber el temps que farà. I primer vaig començar dissenyant tot això i quan ho vaig tenir dissenyat doncs ja vaig passar a la part de crear el programa central, que és el que s'ocupa de coordinar tot el sistema. Xato, me'n faig creus. Clar, estava mirant ara el meu realitzador que deia, m'estava fent així, uau, uau, uau. Clar, que amb 17 anys siguis capaç de crear això, implementar-ho i sobretot ajudar, fer un cop de mà així de gran a la gent gran, o potser no gran, que no sap i no té ganes o no té temps o no sabrà mai com funciona un telèfon mòbil, que només amb la veu, primer, això dona importància a una cosa que jo sempre tinc present i que a més estarà de moda ben aviat, perquè jo parlaré ben aviat, que ho sàpigues, a l'hotel Roc Blanc, una conferència titulada La importància del món de l'àudio. Ens movem, històricament, amb sorolls, com les potetes del nostre gos a casa, com passa el camí de les bombones de butà quan fa el soroll, quan un despertador o una eina com Alexa, la vull dir fluixeta perquè si no tots els catxarros que ens estiguin mirant es posaran en evidència i es posaran en marxa quan jo digui aquest nom que comença per A i continua una E, una L, una E, una X i una A. Clar, quan has trigat en desenvolupar tot això? Doncs bé, jo vaig començar a l'estiu i a partir d'aquí vaig anar desenvolupant el projecte fins que el vaig haver d'entregar cap al Nadal. Però encara falta molt per desenvolupar-lo perquè, tot i que ara ja és un prototip que funciona bastant bé, s'hi han d'anar ampliant les seves funcions, s'hi han d'afegir noves funcions i encara vull provar-lo amb molta gent gran per poder acabar de perfilar-lo abans de convertir-lo en un assistent físic i comercial. I això que s'ha d'anar a una oficina de patents i registrar-ho, t'ho dic perquè és que no tinc ni idea, com no he fabricat mai una cosa d'aquestes i no crec que ho faci. Doncs bé, jo tampoc fins ara ho he fet, però sí, la idea és un cop sigui un dispositiu físic, perquè jo tinc entès que el que és virtual és més difícil de patentar, quan sigui una màquina física, sí que el primer que hauré de fer és anar i patentar-la, això mateix. Clar. Bueno, quan ho patentis, de ben segur que ja tindràs nòvios, nòvies, plataformes, empreses que diguin senyor Marcus, que jo entenc que jo crec que la vida... a mi també m'ho deien, Marcus, em deien, ui, la vida passa ràpid, i jo deia, vale, sí, cállese, senyora, cállese, i passa molt ràpid, però que tindràs moltes propostes professionals d'aquest tipus, ja t'ho puc ben garantir. Tu ets de la Seu d'Urgell i vius a la Seu, i demà vas a classe, demà tens un dia normal, no? Sí, de fet demà tinc un examen de filosofia, així que ara quan acabi aquesta entrevista ja tornaré a estudiar. Et demano mil disculpes, Marcus, no sabia, m'ha fet molta il·lusió parlar amb tu, de fet més il·lusió encara quan has dit que feia molta il·lusió a la vegada participar en aquest programa. Et desitjo molta sort, molta salut a la vida i molts èxits
sobretot personals, però si poden ser professionals, com és en aquest cas, et dono un agraïment així de gran, perquè al final es tracta, la vida és curta, somos un mono sin acabar, i fer coses com la que fas tu, de debò que són molt d'agrair. Una fortíssima abraçada, Marcus. Felicitats. Genial, moltes gràcies. I molta sort demà a l'examen, molta sort demà a l'examen. Molta sort. Això mateix. Que la vida està bé, però de tant en tant, bueno, va bé treure una bona nota. Adeu, Marcus, bona nit, gràcies. Bona nit.